Per primera vegada en els seus 90 anys d'història, la làmpada que presideix la sala de plens del Consell de Mallorca s'ha davallat fins al terra per la seva restauració. Va ser adquirida a l'antiga Txecoslovàquia l'any 1928 i és de vidre de Bohèmia. Va ser una feina totalment artesanal i el seu valor en l'actualitat és incalculable. La làmpada està protegida com a bé moble del patrimoni històric de la institució. Es coneix com llum de sòtil i està ubicada al centre del saló a 8 metres d'alçada. Fins a dia d'avui només se li havien fet feines de neteja. Fa un mes que es va substituir l'antic sistema de politges manual per un d'elèctric. Amb aquest comandament, ara és tan fàcil com pitjar un botó per aconseguir que la làmpada es desplaci amb seguretat. Em permetrà el seu manteniment anual. Durant molts anys el manteniment se feia pujant amb escales o muntant una bastida. En el nou polipàs el que aconseguim és poder pujar-la i davallar-la d'una manera contínua i sense davallades brusques. Hi falten algunes tulipes, detalls florals que s'han romput i llàgrimes que s'han perdudes. El nou mecanisme la mou cada minut un metre. Davalla 60 vegades més lentament que un ascensor. Por el conocimiento que tenemos, desde 1960 y poco no se había bajado la lámpara, pero nunca se había bajado tan abajo. Había quedado a un metro y medio de altura. Els restauradors avaluaran ara el seu estat de conservació i presentaran diferents projectes de recuperació a la institució insular. D'un 90 anys il·luminant la sala de plans del Consell de Mallorca, fa 3 metres d'alçada i 2 de diàmetre. Té 72 llums i pesa un total de 306 quilos. Juntament amb aquesta actuació, el Consell de Mallorca iniciarà en un mes i mig la restauració dels domassos que estan també a la sala de plans.